tot just començàvem a fer ràdio, ens renyava, o sigui, ens deia com havíem de fer les coses, però d'aquella manera graciosa, no? O sigui, ens esverava molt, érem marrecs, i això denota, doncs, com deia el Xavi, que feia ràdio per grans i per petits, perquè Ona Catalana i nosaltres tot just acabàvem de començar. I per nosaltres era una, li dèiem com una tieta bruixa, perquè li confiàvem tots els nostres problemes, i ella, entre el tarot i el seu sentit comú, doncs sempre tenia bons consells per donar-nos, i no sé, alguna de les coses que apreníem era a tractar amb gent anònima, no? Cosa que, no sé, a mi m'ha permès molt, a tractar amb gent anònima, a parlar amb ells, a saber com enganxar-los, com escoltar-los, com fer que ells siguin s'acabin confessant amb nosaltres. I bé, això ho deia abans el Climent Casals, no? que era una bona persona, molt bona relacionant-se amb els altres. Sí, era la nostra tieta bruixa, i per exemple, quan la cosa es va complicar a Ona Catalana per infinitud de motius, li vam consultar, ella va mirar les cartes, li vam explicar la situació, li vam dir, escolta, que ens compra el grup Oprisa, s'ha acabat. Ja podeu fugir d'aquí perquè això s'acaba. Realment no sé si era perquè sabia molt d'empreses de comunicació o perquè les cartes li van dir això, i ens va dir, no, aquest programa s'us acaba ja, però veig que no en molt llarg termini us tornareu a trobar, si no tots, bona part de vosaltres, i tornareu a fer coses, i nosaltres tornem a estar junts fent ràdio a RAC1 i molt contents, i ens ho estem passant molt bé. I també va encertar, com ja és un clàssic i ja és un leitmotiv d'aquesta nit, els nostres embarassos, bé, els de les nostres senyores. En el meu cas no té molt mèrit, perquè jo sóc com els conills i ja en tinc tres, no? Però, tot i així, també m'ha passat molt semblant al que explicava en Toni. Jo no havia explicat res a ningú, perquè estava a mirar el primer criu, i a més era allò el primer mes i mig, que tot et fa por, no vols dir res, que no s'esguerri, i va entrar a l'estudi de ràdio i va dir, qui està embarassat aquí? Sí que me'n recordo. Va mirar a mi i jo dic, no, jo no, que em consta, no. Cap d'un mes i mig li vaig dir, sí que ho estava en Mariló. Capullo! No sé què, però vaja. M'has fet quedar malament. Però en el cas d'en Xavi té molt més mèrit. Sí, perquè clar, jo portava 3 anys buscant nen i... Apa, que s'ho passava bé el tio. anem a buscar. Ho havíem provat tot. O sigui, des del moc aquest... Ai, no ho expliquis això. Si l'agafes així no es trenca, no sé què passa. La temperatura, anava amb un termòmetre allà. Però on li posava? Ara! Oh! Sí, ara, posa-t'hi, no tenies gaires ganes, amb un telescopi petit, en miniatura. Posant-li un telescopi? Bueno, no sé què treia, que havies de mirar, si les coses eren molt petites, es movien, no sé, ara no me'n recordo, però portàvem 3 anys en proves, ell es va fer proves, jo em vaig fer proves, no hi havia manera, i un dia, allò que a vegades la Mariló sempre arribava 2 hores però abans ja que fèieu bé, el això. Programa. Sí, era el forat correcte. Ah, molt bé. Llavors, tu saps aquells del Malic, no? Aquells del Malic. Ah, sí, saps, sí. No? Sí, com sí. Llavors se li meten la barriga, aquí... Pensava que era per aquí. No. I em va tirar les cartes i em va dir, esteu embarassats? I dic, no pot ser, Mariló, portem 3 anys provant, hem anat a 1000 metges, hem fet 1000 proves, jo, ella, i no hi ha manera. I tornava, que no, nen, que tu estàs embarassat. I venia la setmana següent, i que no. I ja era aquella època que a vegades estava ingressada i no podia venir, que va ser quan la Maria del Mar començava a venir amb nosaltres, que ho feia molt bé, i li vaig dir, escolta, mira, jo crec que la teva mare està hospitalitzada, però tampoc no hi deu tocar gaire perquè diu que estic embarassat. Tu em podries tirar les cartes a veure si és veritat? Diu que sí, que estàs embarassat. I dic, és que no pot ser, que portem 3 anys i no pot ser. Va ser arribar a casa i estàvem embarassats. O sigui, la Mariló ja ho sabia, la Maria del Mar m'ho va acabar confirmant. I amb la segona criatura també em va passar el mateix, que havia de néixer no sé quin dia, i ella, la Mariló, em va acabar encertant el dia que no tocava que naixeria i que seria una nena molt guerrera. Vull dir que és allò que deia l'àvia predictor. És que no entenc per què es va fer bruixa, podrien ser ginecòloga i s'hauria guanyat millor la vida, potser, eh? Montes una clínica, li fas la competència a la de Xeus, eh? Sí. Però, en fi, aquesta és la nostra experiència amb els oients. Ja ho hem anat explicant, la gent se l'estimava moltíssim a la Mariló. De fet, quan venia a la ràdio, com dèiem, sabia més ràdio que nosaltres, tenia un gran sentit de l'espectacle, sabia tractar la gent, els sabia fer riure. Si veia que una situació que li explicaven era complicada, li deia d'una manera dolça i a nosaltres ens feia, hosti, aquest de casa, quin follon que té. Però saps, ja li donava unes instruccions, o truquen més tard, o parlem-ne amb més calma, que ara per antena no és el moment.
I sobretot era això, que no era la típica tarotista que vol que li diguin l'amor i ella especular. A ella li agradava que li expliquessin situacions concretes, fer una mica la tafanera i poder ajudar d'una manera més eficaç. Quan trucava algú li deia, l'amor, l'amor de què? A veure, explica. Quin amor, què et passa? Exacte, doncs això és el que feia la Mariló i feia bullir les centraletes, això és veritat. En una emissora que no hi trucaven ni els de Telefònica per fer una oferta, perquè diu, aquests no tenen ni un duro, aquells dies era bé, sí. No, és que totes les línies col·lapsades. Acabava de començar una catalana en el seu temps, i clar, no, la gent no la coneixia, no la sintonitzava, no s'escoltava gairebé ningú. S'ho van gastar tot en un camió i en un micròfon pel Cuní. I després ja la resta però va anar com un va anar. Un senyor micròfon que encara dura així de gros que va costar... Bé, que no sé on deu ser aquest micròfon. Aquell micròfon no el deu tenir Kiss FM o... No sé, o el Puigbo, que no se l'emportés. Bé, doncs, això és veritat, era... Això, com que no ens escoltava gairebé ningú, sobretot el primer dia o els primers dies dèiem, bueno, preparem tots per separat, sí, que no ens ho acabàvem de dir, no ens ho dèiem, eh? Jo trucava a la meva dona i li deia, escolta, Meritxell, si veus que no truca ningú, truca tu. Vale, fes una consulta, pensa-te-la, una divertida, perquè drames no volem. Jo la meva mare, l'altra la seva tieta. I no ens ho dèiem, ens ho dèiem després. No va caldre, no va entrar cap dels nostres parents. O sigui, era una emissora que no coneixia ningú i de cop i volta dèiem el nom de Mariló Casals i les 20 línies de Ona Catalana s'aturaven la centraleta. Era una bruixa molt pràctica, perquè moltes de les persones que trucaven, que eren joves... Que això també era maco. Que truqui gent jove per parlar amb una bruixa, que no sigui un iaio boig amb tot el carinyo. No, de veritat, vull dir que s'interessava molt bé amb la gent jove, que volien saber coses i creien en el poder de veure les coses de la Mariló. Clar, la pregunta absurda d'un estudiant era, Mariló, aprovaré els exàmens? I li deia, aprovaràs, però estudia. Això ho feia molt bé. I això també, arribava ja les últimes vegades que moltes vegades venia la Maria del Mar a substituir-la, però quan feia tot l'esforç possible per venir, que de la porta d'entrada d'Ona Catalana a l'estudi trigava una hora caminant, esbufegant, que no podia caminar, que s'havia de seure a cada cadireta abans d'entrar, que trigava una hora de veritat, fins que no s'asseia, trigava molt. Potser exagera però... una mica, eh? No era tan gran Ona Catalana. No, però trigava molt, esbufegava, estava molt cansada, però era veure com s'encenia el pilot vermell i era màgic, es transformava. Era una Mariló que no coneixíem minuts abans que s'encengués el pilot vermell. Era una altra, era màgica, de veritat. Allà en el Rosari de l'Aurora, Ona Catalana doncs va encertar embarassos, perquè això era la seva especialitat. Compres de pisos, futurs de parelles. Però el cas que millor recordem aquests dies parlant una mica va ser quan ens va trucar una oient. Estic patint perquè es sortiran les tisores. Veus? Ja, ai, ja... ai, les estan preparant. Ràpid, anem ràpid. Un cas estranyíssim. Veus? Era una oient que tenien una casa antiga i havien perdut els papers de l'escriptura. I era molt important per fer la venda, per fer una gestió de la casa i no el trobaven de cap manera. Ella, no sabem com, va visualitzar aquella casa, li va dir, en aquesta casa hi ha un soterrani. Sí, doncs baixa al soterrani, vés a unes caixes del fons a la dreta, no sé què, busca per allà que trobaràs els papers. La setmana següent es va trucar aquella noia, havia trobat els papers, havia pogut solucionar les gestions pendents i aquí sí que ja només podem treure's el barret, com estem fent avui aquesta nit per la Mariló Casals, que tenim molt present i que segur que està present entre nosaltres. Segur que està aquí. Bé, de fet, ara, com us deia el Xavi, us ha donat aquest temps que nosaltres parlàvem perquè vosaltres doncs, feu algun comentari. Baixarem amb un micròfon ara mateix i per aquí hi ha algú que... Sí, està connectat? He apretat algun botó? No. No, no, ja està, ja funciona. Hola, sí. Bé, enceneu els llums, sisplau, que no em vull matar. Gràcies. No, mata't. Després i de cas. A veure, algú que no sigui dels que hi han sortit, alguna persona que vulgui comentar alguna coseta. Mira, aquí tenim. Hola, millor feu-ho per voluntat pròpia, que si no us ho traurà a la força. Maria Teresa. Endavant. Jo recordo que arribava a l'escola i la trobava a vegades allà, a recepció, i em deia, Ave Maria Puríssima, i jo li deia, sin pecado concebida. I això me'l recordo molt. Qui més? Per aquí darrere. Endavant, el seu nom. Dolors. Perdó, he apretat un botó. Bueno, soy alumna de la escuela y estoy con Mariló, pero me fa mucha ilusión explicar lo que voy a decir ahora porque avui he descobert el por qué soy alumna de la escuela. Fa molt temps, però molt temps, no sé, jo era molt jove, Mariló me va echar las cartas.
y Hombres va a interpretar, no sé cómo se dio. Y así, de aquella manera tan especial que tenía ella, me va a decir: Noia, tú acabarás tirando las cartas. Y claro, yo era, no creía, no sé ni por qué estaba allá, porque no creía en estas cosas, ¿no? Pero aquel estío yo me trobat en una botiga comprant les cartes, mirant unes cartes, i quan vaig arribar a casa vaig pensar: què fas, Dolors? Si mai has tornat a pensar, no t'ho has plantejat mai, i tens unes cartes aquí del tarot. I me feia por dir-li al meu marit, perquè mai se l'havien comentat que jo faria una cosa així. I tens les mans trencades de tirar les cartes ara. No, això. Vas obrir l'ordenador per mirar ben a quina escola, i la primera escola que vas trobar va ser la de Mariló. Aleshores me va donar molta il·lusió, perquè solament la vas veure una vegada, però allò que me va quedar molt gravada, no? I bueno, estic molt contenta, ara sé per què soc alumna d'ella, una vegada més la certa, no? I si ara jo fora jove, diria jo de: quan sigui gran voldria ser com tu. Molt bé. Quina és? Algú que vulgui comentar alguna anècdota? Com es diu vostè? Jo em dic Vicenta López Pérez. No cal que em digui tots els noms i cognoms. DNI? Però això passa, eh? Quan t'ho pregunta algú amb un micròfon, dius tots els noms i cognoms. No, hi ha gent que ha donat el DNI i el número de compte corrent, eh? Compte. Si el número de compte corrent... No, el tinc, ja el tinc molt pobre. Jo el que més recordo d'ella, ja les últimes vegades que estava malalta, que sempre quan jo arribava ella marxava, obríem la porta, fèiem broma a l'ascensor, i encara tenia, a part d'aquesta broma, la delicadesa de que anava menjant uns bastons i deia: nena, que em vols? I això, pues, la veritat, doncs, a les 8 i pico o a les 7 i pico, una persona com estava, està molt agraït. Ja és que sí. Qui més vol comentar alguna cosa, alguna experiència, alguna vivència amb la Mariló? Atraca algú, home. Atraca. Davant. Mira, el càmera. Hola, de què la coneixia vostè? Bona nit a tothom. Pues jo la coneixo des dels anys 90, gràcies al Sebastià d'Arbó, perquè van fer una producció amb ella i era maquíssima. Estem gravant el sostre ara. Bona nit. Pues sí, sí, era una persona que ja en aquella època em va marcar bastant, perquè em va sorprendre molt la seva feina i el que adivinava, no? I després la vaig continuar veient amb el programa de la mare i el Pau Huguet. I bueno, ara estic aquí i molt content d'estar amb vosaltres. I suposo que tots plegats tenim un record particular de la Mariló Casals. Guardem-lo per sempre, perquè ella també és per sempre. Per aquí, Gemma Joaneta, què tal, com et dius? Jo em dic Olga. Olga, per què has vingut? Bueno, he vingut a acompanyar una amiga meva. Ah, l'amiga, doncs, l'amiga, com et dius? No, jo em dic Caral. No la coneixia, la Mariló. Estudiant a l'escola. I què estudies? Astrologia. Què has après o per què t'ha portat a... No li preguntis què ha après, no. Que ara ens faràs quedar malament, home. O ens farà tota la classe, home, sencera. Home, aquí, que està primer tot just, em sembla, no? Agafen un de tercer, no? Un de tercer? Algú que et porti més anys? Algú que porti més anys a l'escola? Li trec les tisores o què? Li puc treure, sí, jo? Li traiem les tisores. Sí, traiem. I apareix, són les 10 i ens queda encara canya. Li donem un fort aplaudiment. Moltíssimes gràcies a tots dos pels testimonis i per la participació. Estem ja a la part final. Dius-te que portem 20 minuts de retras, que hauríem d'haver acabat i que, per tant, ens queden 20 minuts. Brrr. Si us sembla, li fotem una miqueta de canya. Sí? Mireu, la següent part, fins ara ja hem repassat allò, la part més sèria, la part més protocolària, i ens queda encara una part per repassar de la Mariló.